molt benvinguts. Comencem aquest segon programa de Pica Lletres. I amb aquest segon programa ens acompanyen aquí a la meva dreta en Jordi, la Helena i la Clàudia dels Maristes de Rubí, el grup B. Molt benvinguts i un fort aplaudiment per ells. I a la meva esquerra tenim el Lluís, a la Caterin i a la Jana de l'Institut Estatut també de Rubí i també un fort aplaudiment per tots tres. Bé, de seguida comencem, però us explico més o menys una mica per sobre. Us comento que són 5 nivells. Durant tots aquells 5 nivells, el nivell anirà pujant progressivament, el nivell de dificultat. Cadascun de vosaltres té una vida que us la reparteixo ara. Esperem que no la perdeu, però bueno, també va bé saber-ho, no? Que disponeu d'una oportunitat si us equivoqueu. Ara ja sí, tots teniu les vostres vides. Esteu preparats per començar? Sí? Sí? Els 6 esteu preparats? Doncs comencem amb el nivell 1. Nivell 1. 10 punts cada paraula, màxim 5 lletres, verb amb infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem per tu, Jordi. Arbre. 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 A-R-B-R-E. Correcte. Lluís. Dalt. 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 D-A-L-T. Correcte, molt bé. Helena. Cigar. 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 C-I-G-A-R. Correcte. Caterin. Ganxo. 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 G-A-N-X-O. Correcte. Clàudia. Fotre. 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 F-O-T-O-R-E. Incorrecte. Has afegit unes quantes lletres de més, en concret una O, i m'ha semblat sentir una altra lletra que podria ser una R, em sembla. Bé, no passa res. Traiem aquesta primera vida. Però continuem. Un aplaudiment, sisplau. I l'última, la darrera paraula d'aquest nivell per la Jana. Així, així. Així. A-X-I-A-I. Incorrecte, entre l'A i la X hi va una I que t'has menjat. No has dit aquesta I, no passa res, no passa res. Un aplaudiment també per ella. I retirem aquesta vida, però no passa res. Continuem amb l'ànim a dalt. Bé, comencem ara al nivell 2. Ara ja cada paraula són 20 punts, això comença ja a sumar una mica més. Paraules de màxim 8 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem per tu, Jordi, també. Pomera, pomera. Pomera, P-O-M-E-R-A. Correcte. Lluís, repartir, repartir. Repartir, R-E-P-A-R-T-I-R. Correcte. Helena, advocat, advocat. Advocat, A-D-V-O-C-A-T. Correcte. Butxaca, butxaca. Butxaca, B-U-T-X-A-C-A. Correcte. Per tu, Clàudia. Ciència, ciència. Ciència, C-I-E amb accent obert, N-C-I-A. Correcte. I la darrera paraula, Jana? Difusió, difusió. Difusió. D-I-F-U-S-I-O amb accent tancat. Molt bé. Acabem aquest nivell 2 amb un fort aplaudiment del públic, que avui us han acompanyat dels vostres centres. I ara comencem amb l'embarbussament. Aquí us reparteixo una targeta a cadascun dels equips. Heu de triar un de vosaltres, l'ha de llegir, llegiu-la, ja la podeu agafar, la llegiu. Sumen 25 punts, l'heu de llegir amb bona entonació, amb bona vocalització. Ha de ser un de vosaltres i si en el cas que no ho feu correctament no passa res perquè els punts no es perden. Estàs preparada, sí? La llegiràs tu, Helena? Sí. Doncs quan vulguis. Benedicta, el beneït, beneïa el balcó de la veïna Vicenta. Molt bé, 25 punts. Aplaudiment. Home!
Que el públic també és molt important, que els heu d'anar animant, oi que sí? Que s'agraeix? Va, per aquí llegiràs tu, Lluís? Sí. Doncs endavant. La vella balla ballarugues al so dels cascavells. A veure, hem d'escoltar, a veure, què ens diuen? Ara sí! Ara sí! Molt bé, doncs tots dos heu sumat aquests punts i podem passar al nivell 3. Trenta punts cada paraula, màxim 10 lletres, verbs en infinitiu i tampoc hi ha homòfons. Jordi, per tu. Naturalesa, naturalesa. Naturalesa. N-A-T-U-R-E-L-A. Ens hem menjat. Incorrecte, has dit E, però la vocal que hi anava aquí era una A. Traiem aquesta primera vida, però no passa res. Continuem. Lluís, arborista. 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 A-R-B-A-L-T-O. Incorrecte. Incorrecte. Aquesta paraula comença amb H-E, no pas amb A. Bueno, aplaudiment. I traiem aquesta vida, també. Helena. Ensarronar. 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 E-N-S-S-A. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb una sola S. Traiem aquesta vida. Continuem. Diccionari. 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 D-I-C-C-I-O-N-A-R-I. Correcte, molt bé. Última paraula per vosaltres. Feudalisme. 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 F-E-U-D-A-L-I-S-M-E. Correcte. I ara l'última també per aquest equip. Demarcació. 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 D-A-M-A. Incorrecte. Incorrecte. Aquesta vocal, la primera de la paraula, és una E, no pas una A. Un aplaudiment. Jana, quedes eliminada, quedes asseguda. Appear. Complements d'electrònica i telefonia. Appear. Trobaràs tot el que necessites per la teva tablet, ordinador i telèfon. Appear. Al carrer Sant Pere número 50, Terrassa. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Aquesta és la nostra botiga. Us esperem per solucionar tots els dubtes que tingueu. Garcia Plana Jollers. Qualitat i disseny al millor preu. També comprem or i plata amb la màxima taxació, professionalitat i transparència. Estem al carrer Galileu, 220 de Terrassa. Llegiré una endivinalla. Aquí es medeix també la rapidesa. O sigui que el més ràpid, a veure, estigueu ben atents, vale? Esteu preparats? Comencem per sumar aquests 25 punts. Doncs som-hi, atents, atenció.
Dues germanes, una traçuda, l'altra no tant, però l'ajuda. Pels dos, eh? A veure qui prema el pulsador. Us la torno a llegir. Dues germanes, una traçuda i l'altra no tant, però l'ajuda. Què podria ser? De què estem parlant? Són 25 punts i si us equivoqueu tampoc passa res. No resten. Vinga, comencem compte enrere, no passa res, podeu arriscar. Arrisqueu, si no, aquests 25 punts desapareixeran directament. Us la torno a llegir una vegada més i premeu. Dues germanes, una traçuda, l'altra no tant, però l'ajuda. A casa segur que ho saben, el públic segur que també ho sap. I vosaltres? 3, 2... Arrisqueu, si no, aquests 25 punts se'n van. I... A veure quina és la solució. La solució d'aquesta endevinalla és les mans. Ara us llegiré la següent. Heu perdut aquests 25 punts, jo si fos vosaltres arriscaria. No teniu res a perdre. Anem amb la següent. Neix a fora, es fica a casa i menja amb la gent a taula. Una altra vegada us la llegeixo. Neix a fora, es fica a casa i menja amb la gent a taula. Imagineu una mica, no deixeu volar aquests 25 punts. Heu perdut els altres, però aquests no. Neix a fora, es fica a casa i menja amb la gent a taula. Què pot ser? No? Arrisquem una mica. Ara. Sí? Sí. Què és? La mosca. Comprovem? Correcte! Molt bé. Doncs anem a veure, arribats a aquest punt, a veure quins són els punts que heu aconseguit tots els equips. Anem a escoltar, a veure què ens diuen. El grup B dels Maristes Rubí ha aconseguit sumar 160 punts. Un aplaudiment. I l'Institut l'Estatut de Rubí ha aconseguit sumar-ne 135. Vale, molt bé, també. Molt bé. Ara ja això es comença a posar una mica més difícil, però bueno, tampoc us espanteu, comencem al nivell 4. Ara ja les paraules sumen 40 punts, però tenen un màxim de 12 lletres, els verbs en infinitiu, també formes conjugades. I som-hi, sí? Aconductaren. Us recordo que no us ho he dit això, si no enteneu la paraula em podeu demanar ajuda i llavors us faig una petita definició. Aparte una l'ajuda? Sí. Passat simple. Elles van concertar la presentació d'uns serveis mitjançant el pagament periòdic d'una quantitat determinada. Aconductaren. Aconductaren. A, C, O, N, D, U, C, D, A, R, E, N. Correcte. Lluís, anem per tu. El mateix, eh? Per vosaltres, si teniu algun dubte, demaneu i us llegeixo una petita definició. Enriquiment. Enriquiment. E, N, R, I, Q, U, E. Incorrecte, la vocal que hi ha després de la U és una I, no pas una E. I és que t'has eliminat també, de moment quedes tu. Tens una vida també, o sigui que... Venim per aquí. Harmonitzat. Fem una mica de silenci, sisplau, perquè si no... Harmonitzat. H, A, R, M, O, N, I, T, Z, A, T. Correcte, molt bé. És una paraula dedicada també a l'Escola de Música, que ens trobem aquí a l'Escola Municipal de Victòria dels Àngels. Mira, ara anem amb la propera paraula, per tu, Caterina, ja només. Incrustació. I,
ENCRUSTACI, o amb accent tancat. Correcte, molt bé. Darrera paraula. Mecanicisme. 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 MECANCIS. Atenció. Entre la N i la C també hi va una I que t'has menjat. Bé, no passa res, continuem. Per tu, la última. Atenta. Oftalmologia. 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 Correcte, molt bé. Molt bé. Nivell 4 finalitzat i és moment de la frase feta, de la frase feta. Ara ja us llegiré un context, comencem per vosaltres, us el llegeixo i m'heu de dir a veure quin significat té la frase feta. Comencem? Context. Li van reclamar tot el que els devia i va haver d'afluixar la mosca sense excusa que li valgués. Què vol dir afluixar la mosca? Són 25 punts i si no passaríem a l'altre equip. Vale. Vol dir pagar. Escoltem, a veure. Ens diuen què és pagar? Correcte. Molt bé. Per tu, Caterin. El context és el següent. En aquest llibre puja més el farciment que el gall. Molta enquadernació, però el contingut és molt dolent. Què vol dir costar més el farciment que el gall? Que no és tan bo el llibre, sinó la seva presentació. Comprovem? Correcte. Correcte, molt bé. Ja s'acaba això, anem per al nivell 5. Cada paraula hi ha 100 punts, són a partir de 13 lletres, vers en infinitiu i també encara formes conjugades. Comencem per tu, Jordi. També el mateix que abans, si necessiteu ajuda m'ho demaneu. Paraula, inconseqüència, inconseqüència. Inconseqüència, INCONSEQ, amb dièresi, E amb accent obert, NCIA. Molt bé. Vim per tu, em pots demanar ajuda, si vols, la paraula. Desenquadernares, desenquadernares. DESENQUADERNARES. Molt bé. Anem per tu, Helena. Aixugaparabrises, aixugaparabrises. AIXE. Incorrecte. Aquesta paraula comença amb una E, com molt bé te n'has adonat, però tard. Bueno, no passa res. Ara tenim el Jordi i a la Caterin. Anem per tu, Caterin. Una mica de silenci que hem de continuar. Esquizofrènica, esquizofrènica. ESQUIZOFRE, amb accent obert, NICA. Correcte, molt bé. Jordi. Percussionistes, percussionistes. Percussionistes. P-E-R-C... Atenció, sisplau, pots repetir la paraula? Percussionistes. No, la paraula és percussionistes. Percussionistes. Endavant. PERCUSSIONISTES. Correcte. I anem amb la darrera paraula d'aquest nivell. Sensacionalisme. Sensacionalisme. Sensacionalisme.
S-E-N-S-A-C-I-O-N-A-L-I-S-M-E. Molt bé! Doncs, superat aquest nivell 5, que hem arribat al final, aixequeu-vos tots. Ens aixequem, un fort aplaudiment per haver arribat fins aquí. I anem a escoltar a veure quin és el picarrànquing per al moment. Anem a escoltar a veure què ens diuen, com van les puntuacions. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup B de Marist i Rubí ha aconseguit sumar 465 punts. Un aplaudiment. Molt bé, I l'Institut L'Estatut ha aconseguit sumar-ne 540. Si us sembla bé, anirem a veure com queda el nostre picarrànquing al final d'aquest programa. En quarta posició trobem el grup A dels Marist i Rubí amb 370 punts. En tercera posició, el grup B també de Marist i Rubí amb 465 punts. En segona posició, el Tau de Sant Cugat amb 480 punts. I en primera posició, l'Institut L'Estatut amb 480 punts. El proper programa de Pica Lletres.